Hola, hola, bon dia i anem a veure en aquest petit tutorial com descarregar el programa Mission Planner de planificació de vols per drons i altres artilugis. Simplement a Google escrivim Download Mission Planner i a la web d'ArduPilot trobarem l'instal·lador. Simplement hi cliquem i és molt senzill. Cliquem a descarregar la última versió de Mission Planner. Aquí se'ns iniciarà la descàrrega. Molt bé, doncs quan s'acabi de descarregar el Mission Planner MSI ja podem clicar-hi sobre i s'iniciarà l'execució. Ja veureu que hi ha tot de finestretes, aneu acceptant-ho tot, instal·leu la carpeta Mission Planner. Anirà obrint finestretes negres perquè instal·la tota una sèrie de controladors. Veieu? Aquí ens està dient tots els controladors que instal·larà. Són controladors associats a diferents controladores o sistemes de navegació i instruments de navegació dels drons. GPS, com els A3D Robotics, controladores, com les de Access Technology, podríem aquí incloure la Pixhawk. Molt bé, i ja ho tindríem això. Molt bé, ja tindríem el Mission Planner. Jo el que us recomano és que aneu a la carpeta on s'ha instal·lat el programa Mission Planner, que sol ser Archivos de programa Mission Planner, busqueu l'executable, genereu un accés directe i aquest accés directe el poseu aquí a l'escriptori, d'acord? I aquest accés directe el poseu a l'escriptori, sí? Molt bé. Vinga, espero que us sigui d'utilitat. Adéu-siau.